Doncs jo ara mateix estic molt bé, vale? La cama no em fa mal, ja vaig tornar a competir l'últim diumenge. Per mi són bones sensacions perquè em van dir que fins d'aquí 2 anys no podria tornar al mateix moviment i tornar a l'aigua i fer les mateixes marques que feia l'any passat a aquestes altures, doncs per mi ja és molt. Soc bastant exigent i vull més, però a poc a poc. Doncs aquest cap de setmana tenim la 5a jornada de Lliga. Sabem que no podem aspirar ja a la primera posició, però tot i així donarem tot, volem fer bones marques individualment i a més tenim baixes importants com som la Sílvia Bernés, la Mireia Rosa i igualment nosaltres individualment intentarem donar-ho tot.